En aquest punt, la veritat és que les notícies per a nosaltres, per a la ciutadania del Gemesí, per a la ciutadania i per als valencians no són massa bones. Jo espero que sí, que se venguen el màxim nombre de places possibles, perquè això aliviaria les arques municipals, però crec que Algemesí ha fet un molt mal favor acollint-se a aquesta obra a l'economia valenciana. Segons la valoració que he pogut veure jo i que consta en l'informe tècnic de la plaça de l'aparcament de juliol de 2011, l'obra ha costat als pressupostos de la Generalitat, hi ha una sèrie de factors correctors, però en IVA i tot, 5.476.000 euros, quasi 5 milions i mig. Quan me'n vaig a l'informe tècnic, que jo també estic molt per respectar i per tindre en compte la paraula dels tècnics, descobrim que el valor de les places de garatge, és a dir, si vengueren tots els garatjos, si es posaren tot a la venda, incloent les places de moto, que sí que estan valorades com a tal, excloent les 3 places en litigi del punt anterior, el preu que podrien traure és de 4.081.000 euros. És a dir, n'hi ha 1.400.000, més d'un milió llarg, que no podrien vendre. És a dir, ja per el simple fet de la situació en què ens trobem i per el simple fet d'haver fet aquest pàrquing, n'hi ha un milió que s'ha invertit i que no és recuperable per el valor del mercat. Per què? Perquè s'ha tassat el preu de cada plaça d'acord amb el preu de mercat de la resta de garatjos de la zona. Però l'informe tècnic que jo tinc ací de l'arquitecte, la veritat és que és demoledor. D'entrada ja diu que va obviar-se el fet, que no deuria, però que en aquest moment la construcció no està acabada. Però també diu que fa una taxació, ell trau el valor del que és el metre quadrat d'aparcament a la zona, comptant 12 aparcaments de carrer Arbres, Muntanya, Albalat, Germanies, de la proximitat, i ix a 1.600 euros el metre quadrat, i d'ahir ixen els 4 milions. Però també diu una cosa que crec que hem de tindre en compte. Hem de tindre en compte perquè aquest pàrquing, si no m'equivoque, s'és començar l'any passat. Vull dir que no s'és començar en el 2007, quan vostès començaren i encara la situació era bollant, sinó que s'és començar ja, no veig en la crisi, sinó dintre, en plena crisi. I diu, no obstant, la situació actual no permet definir una tendència clara, ni tan sols per emplaçament, configuració tancada o oberta, és a dir, que ha fet la valoració l'home com ha pogut. Diu, donat que pràcticament no existeix mercat d'immoble d'aquestes característiques, sent aquesta valoració un exercici de recollida d'expectatives. És a dir, que no tenim ni punyetera idea de quan val realment el pàrquing si el traguem a la venda. Tot això perquè ens empenyarem en 2010 en invertir, i mai millor dit, en enterrar, perquè crec que és pràcticament el que hem fet, enterrar 5.480.000 euros. Jo destacaria ja un segon punt que podem resumir com que les places del mercat del pàrquing que l'Ajuntament ha fet va rebentar el mercat de la zona. Diu, cal tenir en compte que l'oferta de places d'aparcament de la zona es va veure incrementada exponencialment, fet que afectarà el preu de la venda. Donant que els preus de venda així consignats són un càlcul lineal sobre el balanç oferta-demanda, ara el que anem a tindre és una sobreoferta i realment no hi ha demanda actual, i aquest balanç va quedar desproporcionat. Cal prendre aquests preus amb cautela en previsió d'una possible davallada dels preus. És a dir, que ara quan estiguin a la venda ens podem trobar en què el pàrquing, el valor del patrimoni municipal baixarà. És a dir, estem fent un mal favor a tota la gent que tinga places d'aparcament allí en la zona, que de sobte van a tindre que baixar el preu si volen vendre'l. Vull dir, aquest projecte ens sembla un desficaci. Anem a veure com queden les arques municipals. Les de la Generalitat ja sabem... Sí, no se riguen perquè és així. Les de la Generalitat ja sabem com estan. Ningú constructor faria una obra que li costa 5.400.000 euros per a treure 4 milions de benefici.
sabent-ho, ningú constructor ho faria. De fet, vostès vegen què han fet els constructors en aquests 2 últims anys, en l'any 2010 i 2011, doncs s'han esperat, com és evident. Tot això sense tindre en compte que, a més del que puguen treure per les places d'aparcament, el que hem de tindre en compte és que aquest aparcament ens anem a quedar com a mínim una planta, si és que no el treuen en un concurs, que sé que és la seva intenció per a rotació, etc. Però suposem que no és, és a dir, aquest aparcament va tindre unes despeses de manteniment que, per cert, no estan contemplades en el pressupost de 2012. Jo no les he vist, després igual m'informaran. Però el pitjor de tot no és això. El pitjor de tot és que no entenc jo el preu que vostès han ficat, perquè si realment el que volen vendre hauran d'ajustar-se al preu de mercat, encara que pergam diners o encara que es perga la Generalitat, perquè així el que ha fet el tonto és la Generalitat. Jo simplement dic que els preus que anem a aprovar ara estan incrementats en un 20%, sobre la valoració de l'arquitecte. No la fas jo, anem a fiar-nos del tècnic. Una plaça que nosaltres anem a posar a la venda per 23.000 euros, que el que la compra tindrà que pagar és 23.000, més l'IVA, més els gastos de notaria, que ja serà una quantitat important, doncs a preu de mercat val 18.000. Una que val 21.000, a preu de mercat val 17.500. Una que anem a posar a la venda per 25.000 val 20.000. La més cara, si no m'equivoque, que és per 27.000 val 21.800. És a dir, estem parlant de 4 i 5.000 euros de diferència per plaça entre el preu que recomana el tècnic i el preu que anem a aprovar. La meva pregunta és, qui ha posat els preus que estan ahí? Qui ha posat els preus que anem a aprovar que van aprovar vostès en aquests moments? Sembla que el tècnic no, i això també m'agradaria saber qui ha sigut i en quin criteri s'ha basat, perquè crec que va ser molt difícil vendre les places. No oblidem que són places de ratlles i que allí mateixa, per aquella zona, poden trobar per menys preu algunes cabines tancades. Però, bueno, vostès sabran el que fan. Gràcies. Coincidim, jo crec que en quasi tot el que ha comentat el senyor Bermúdez. Jo crec que avui és un dia trist. Anem a refrendar el que és fruit d'una actuació totalment irresponsable, d'un fer i desfer. Estem parlant d'unes actuacions que no es mereix un poble i que no deixem de fer els governants o els que governen en un poble. No se pot entrar a governar des de la rancúnia, des de la malícia, el que tu has fet no val i anem a fer-ho tot nou i a tirar tot un muntó de diners al carrer, perquè així els pobles ni avancen ni anem cap avant, tot al contrari, anem cap arrere. Per això avui ens mostrarem així per refrendar el que és un despropòsit d'una mala gestió, d'una gestió ruïnosa, catastròfica. I per això els anunciem ja que no compten en la conformitat d'Esquerra Unida, evidentment que no. Estava vostè parlant de que no és un adivino. Doncs mire, les persones d'Esquerra Unida, Esquerra Unida en un article en el 2007 i el nostre portaveu actual, que també era el portaveu entonces, ja escrivirem un article, i ens costa que vostès llegeixen molt bé els articles nostres, fins i tot el que no diguem, s'ho llegeixen molt bé, doncs ja es feia un advertiment de que va ser quan vostès modificaren el Pla General d'Ordenació Urbana per vendre el subsòl i ja diem que segurament això no s'ho quedaria ninguna empresa. Eren encara anys de bones expectatives. I ells diuen que això no s'ho quedaria ninguna empresa perquè això era un negoci ruïnós, fer un garatge en profunditat, cap avall. Això ja més o menys nosaltres que no hem estudiat en Salamanca ni en ningú lloc, ja veiem que això era una cosa que era impossible i que anava a ser molt cara. Però no és això, és que en el 2008 tornem a escriure un article en el Berca i Pere també el seu diu, quan ja vostès s'entesten i desfan derruixen el que n'hi havia de l'antic mercat. I es digueren, bueno, ja que ho heu derruït, per almenys no percant més diners. Fem una planta. Una planta pot eixir a un preu raonable i pot ser que siga competitiva amb les altres. No fem dos, perquè cada planta que se va soterrant val el doble. I al final vostès s'entesten en fer 3 plantes, no 2, 3 plantes per clavar allí 300 places. I menys mal que va haver un informe de la Politècnica que va recomanar que per el perill que podia comportar a les finques del voltant i tot allò,
i es va fer parar en la seva pretensió, perquè si no, avui no estaríem parlant de places de 21.000 euros, estaríem parlant de places de 30 o 35.000 euros, estaríem parlant d'un desgavell, d'un muntó de diners enterrats allí, d'un muntó de diners del Plan Confiança, que és de tots els valencians i també dels valencians que vivim en el poble, que han tirat ahí un muntó de diners, han clavat, per fer-ho d'una manera molt simple, han posat 100 euros i anem a recuperar-ne 40 o 50. I això és el que es diu una mala gestió. Segurament un constructor que fa un negoci així tancaria l'empresa i se n'aniria al paro o se n'aniria un altre. Això és el que passaria a un constructor. I segurament, si un fos un gerent d'una empresa, segurament l'enviarien a sa casa i l'enviarien, lamentablement, on hi ha més de 3.500 algemesines que estan en el paro. De fer un negoci així tan ruïnós i tan desastrós. Estem parlant que va néixer la primera planta és el que va vendre's, la primera planta és el que va subhastar-se. I van néixer concretament 104 places. I encara que l'informe de l'arquitecte parla que n'hi ha molta casuística, que parlem dels 20 als 10 metres, només n'hi ha una plaça que aplica als 10 o 55 metres i dues places de 17,55 i que estan reservades per a persones amb problemes de discapacitat i de mobilitat. Els preus de les places, ja ho ha comentat el meu company, el senyor Bermúdez, estem parlant de places d'un volum de 10 metres, de 10,80 a una de 13,50. Per exemple, tenim l'informe que ens fa l'arquitecte i totes les places no n'hi ha ninguna que siga de menys de 15 metres. I tenen uns preus realment molt més competitius que els que nosaltres anem a treure al mercat. Jo no sé si la gent en aquest poble té molts diners i es tornarà boja i anirà a comprar en moltes places. Jo pense que no, però, en fi, estem parlant de 21.600 fins a 27.000 més IVA. Això va ser i més els gastos d'escritures i tot això. Allò va ser una cosa per pensar-se moltíssim, moltíssim, quan hi ha una oferta de places allí al voltant del mercat. I després tenim també una sèrie de consideracions que ha fet. Jo, una que ens ha cridat l'atenció i que no ha citat el senyor Bermúdez, és una que diu que el preu d'execució material, evidentment, conforme estem exposant, és superior al preu de venda de mercat, no que fixar aquest valor, el preu del sòl, em sembla que se refereix. En el qual podem establir un precedent molt perillós, perquè demà podem vindre els veïns de la plaça de la Ribera o els veïns del Bernardino Bar i dir-nos a l'Ajuntament, faça-nos una planta que ens pot eixir a cost i paguem només l'obra i el terreno ens el regala. Que és això el que anem a fer. Després de tot el que ens ha costat, no anem a recuperar ni el preu de lo que ens ha costat l'estructura material i anem a regalar el terreno. Claro, en aquests preus, evidentment, no podem ofegar més a les persones. I després hem parlat de 5,5 milions, però no són aquests diners el que ens ha costat el mercat. El mercat ens costa, passa de 8 milions d'euros. Passa de 8 milions perquè hi ha que comptar ahir moltes coses. Hi ha que comptar el lloguer d'un bar, hi ha que comptar l'arrendament del mercat en el teular, hi ha que comptar una subvenció que perguérem, hi ha que comptar uns diners que estaven invertits, és el que estava fent de referència a primeries quan has començat la meva intervenció, que no es pot governar en rancúnia. Per exemple, vostès han fet una sèrie d'obres que nosaltres potser no compartim. El dia que vostès no governen, nosaltres no les desfarem, sinó que intentarem utilitzar-les. Perquè si no, el que fem és enterrar i frenar el desenvolupament dels pobles. Doncs bé, hi haurà que comptar també tots aquests gastos i en aquests gastos ens anem a aquest mercat. Aquest mercat no, perquè així encara no hem parlat del mercat, així estem parlant de les places soterrànies. El mercat sembla que encara és un projecte en l'aire, que era l'originari del mercat municipal. Això sembla que està tot en l'aire i ja veurem si es fa. Però les places soterrànies de moment són més de 8 milions d'euros el que ens costa a les persones d'Algemesí, als valencians i a les valencianes. I això és molt greu. Jo, en el seu cas, senyor alcalde, vostè també és el regidor d'Urbanisme, jo tancaria la persiana i potser me n'aniria a casa. Moltes gràcies. Simplement incidir un poc en el tema que estem parlant. Jo no parlaria d'euros, jo parlaria de pessetes, perquè ens entenguem un poquet. El mercat ens ha costat 1.000 milions de pessetes i el tema és que no hi ha mercat. S'ha fet una sèrie d'inversions
ve de la política que se seguia en aquest país durant molts anys, que després s'han vist que són inversions que no es podem permetre el luxe de portar-les endavant. I aquestes inversions s'han subvencionat o financiat a altres països d'Europa. En aquests moments ja ens han dit que s'han acabat aquestes subvencions. Les tenim que financiar nosaltres. Nosaltres pensem financiar una obra de 1.000 milions de pessetes entre tots els habitants del poble d'Algemesí. Imaginem-nos que aquesta obra, per compte d'haver fet el que s'ha fet, s'haurà fet altres coses. Ja no pensem en places de garatge, ja no pensem en què des del punt de vista empresarial ha sigut per tancar l'empresa. Jo soc un constructor que faig aquestes obres d'aquestes places, està clar, els ingressos van a ser inferiors als costos. Els costos estem parlant 5 milions d'euros, o 5 i mig, 8 milions, jo tenia apuntat 6 milions, però igual me dona. Està clar que 6 milions d'euros no anem a treure, anem a treure menys. En economia hi ha una cosa que separa molts economistes, que normalment sempre pensem en quin és el cost d'oportunitat d'una inversió. Quin és el cost d'oportunitat d'aquesta inversió? Perquè està clar que el poble d'Algemesí inicialment no pagarà l'obra tota. El poble d'Algemesí pagarà mig milió d'euros. Però sí la Generalitat sí que pagarà 5 milions i mig d'euros. La Generalitat està endeutada. Això, per la via indirecta, sí que ho pagarem tots. I aquests diners s'haurien pogut invertir en altres coses. No sols en obra. Sí, està clar que en el 2007 se pensava d'una forma. Se va incidir en el 2008, se va incidir en el 2009. Jo ja era de les veus que en el 2007 ja diem que la construcció no anava, que anem a tenir problemes de veres, problemes seriós. Però anem a tornar al 2007, ara ja està. Tinc que dir una cosa positiva al respecte sobre el procediment. Se va partir, perquè clar, no va ser negatiu, se va partir d'un preu mínim, això és important. I se va fer a vida Déu, se pot pujar el preu. El problema és que me sembla que no se van a vendre totes les places de garatge. Ojalà. Tots els que estem així jo crec que volem que se venguin totes les places de garatge. Però me sembla que no va ser així. El qual serà negatiu per a les despeses del poble. I procurem, ja que estem així tots els partits, que aquest tipus d'actuacions que se facin d'una forma diferent. Bé, gràcies senyor alcalde. Bé, molt bé. Jo crec que l'obra que s'ha fet era el que demanava el poble d'Algemesí. És a dir, el poble d'Algemesí, diga el senyor Ascensió el que diga, volia un mercat a peu pla i no volia que se gastaren 2 milions allí baix en mantindre el mateix que n'hi havia i efectivament s'ha fet una obra que conforme dia és una obra que ha quedat molt bé i el preu que marca l'arquitecte és el preu mig de la zona i és un preu per el que no podem vendre per baix d'aquest preu, és a dir, per dalt d'aquest preu se pot vendre, però si tenim en compte que els aparcaments, allí n'hi ha aparcaments a la venda en 30 i en 40.000 euros, aparcaments recents i que s'han venut, i els aparcaments que s'agarren de mitja, i aquests aparcaments no són d'ara, aquests aparcaments estan fets en alguns cas en l'any 2000 i 2001 i no s'han venut perquè no valen res, no s'han venut perquè n'hi ha aparcaments en finques, com n'hi ha avui en dia persones que venen a queixar-se a l'Ajuntament que no aparquen en 5 o 10 metres de la seva façana perquè tenen una entrada estreta i no poden entrar i tenen verdaders problemes o que no aparquen enfront perquè no poden entrar perquè tenen una boca d'entrada menuda. I després baix són aparcaments que tenen molt de pilar i que la gent efectivament no pot circular perquè tenen carrers d'amples de 3 metres o 3 metres i mig i aquests aparcaments estaran 10 anys més i 20 i 30 i no es comprarà ningú salvo que es compren per aparcar una moto perquè no tenen condicions. Entonces, el preu del mercat no n'hi ha cap preu que siga comparable en la qualitat d'aquest aparcament. A més, nosaltres hem generat un patrimoni per a la ciutat i el que es queda en rotació
i aquest valor que té aquest patrimoni l'Ajuntament no el perdrà mai, l'Ajuntament sempre tindrà aquest valor d'aquest patrimoni de la segona planta i això ho tindrem per a tota la vida. I després, quan se construïsca dalt, tindrem l'explotació del mercat, tindrem l'explotació del bar que vaig, tindrem l'explotació del gimnàs i tot això serà un cànon d'ingressos per a l'Ajuntament, amb la qual no és algo ruïnós. I el que vostès diuen, quan en el 2007 se va traure o s'ha començat, en aquella època i en el 2008 n'hi havia moltíssimes empreses que sí que tenien disposició per a entrar. Aquestes empreses, per la situació d'avui en dia, no han recorrit perquè moltes d'elles potser ja ni existeixen per la situació econòmica que n'hi ha, però no és que siga una cosa ruïnosa i un ajuntament al final té que fer inversions en el poble per a donar servici als seus ciutadans, és a dir, en el poliesportiu jo no sé els mils de milions que ens haurem enterrat i mai en la vida recuperarem, però n'hi ha que donar un servici al ciutadà i n'hi ha que fer carrers i n'hi ha que fer en la piscina per el cànon que ens paguen, potser passaran 100 anys i estarà la piscina per fer-la nova i no ens hauran pagat ni el 20%, però un ajuntament deu de donar servici i feina al poble i és el que està fent, és a dir, està fent-se una obra que s'estan invertint uns diners, que està donant una feina i a més que va a millorar l'entorn de la plaça del Mercat, va a millorar el comerç de la ciutat i això és el que n'hi ha que pensar en el futur. I la situació que deia vostè, senyor Enrique, que en el 2007 ja ho sabien, ho sabria vostè, però el president del govern en aquell moment dia que no n'hi havia crisi, que no n'hi havia res. Vostè sabia més que ell, vostè ja dia que n'hi havia crisi, però ell no ho dia. Gràcies. Alguna intervenció més? Sí, té la paraula el senyor Josep. Moltes gràcies, senyor alcalde. Vostè acaba de dir que el poble d'Algemesí volia un mercat a peu pla. Jo li preguntaria el que vostè a vegades me pregunta, si és que ho ha preguntat a tots els d'Algemesí uno per uno. Suposa que no, suposa que és una manera de parlar. Però el que sí que m'estranya són algunes incongruències. Per exemple, fa 3 mesos crec que va ser vostè el que va aparèixer en la premsa dient que el mercat seria una realitat l'any que ve, que possiblement allà a l'estiu estaria. Voldria que ens ratificara si això és així, perquè jo en els pressupostos no he vist cap partida, per sort, perquè penso que ara no és el moment de m'emprendre aquestes aventures, cap partida per a la construcció del mercat, igual que no he vist cap partida per al manteniment del pàrquing. El problema d'aquesta obra, jo tenia reservat el que ha dit tan magníficament el meu company Asensio per aquesta segona intervenció, que era els costos ocults. Jo m'he referit als 5.400.000 que desembolsa la Generalitat, però evidentment en l'obra n'hi hauria també que tindre en compte, perquè això també repercuteix en el preu per plaça, els costos ocults. Els costos ocults en aquest cas és, primer, que regalem el sòl, perquè això no està realment valorat, el sòl ahir no se té pròpiament en compte, perquè si no, els 5.400.000 més el que valga el sòl s'incrementarà. Un altre cost ocult és el que valgueren o el que s'invertí en l'obra de l'anterior reforma del mercat i el valor del mercat que s'ha derribat, que també té un valor valorable. Jo sé, per exemple, perquè no tinc informació al respecte, que en l'exercici 2007 l'equip socialista va fer una previsió de 648.000 euros per a la reforma. No sé exactament quants arribarien a invertir-se. Sé que si tingués que pagar una indemnització al bar, sé que cada any paguem 100.000 euros aproximadament del cost del mercat que hi ha en el teulat. Vull dir, jo no m'atrevia a donar una xifra, però pot ser que Asensio, que sí tenen més informació de l'anterior legislatura, doncs que possiblement tot el que és aquesta aventura, perquè en última instància és una aventura, hagi costat a les butxaques dels contribuents, bé municipals, bé autonòmics, 8 milions. Jo estic d'acord en que cal donar serveis, i vostè ha citat el poliesportiu. Jo no crec que ningú critica així la inversió en biblioteca, en poliesportiu, en esports, en fer carrers. Crec que haver sigut raonable, com ja proposaren els companys d'Esquerra Unida, si se volia fer una plaça, una planta d'aparcament, però no encabotinar-se. Per què? Perquè vostè acaba de fer referència que en 2007 no es veia la crisi i en això estem tots d'acord,
però en 2010 sí, i és que és en 2010 quan comencem a fer el pàrquing. I crec que ahir tindríem que haver-nos plantejat seriosament, tindria que haver-se plantejat l'equip de govern, tindria que haver preguntat al poble, a la resta de grups municipals què se podia fer i per a on tirava. El ben cert és que el mercat a peu pla no el tindrem, l'únic que tindrem serà el peu pla, perquè ara per ara el que anem a tindre és una plaça, que tampoc està mal, i que consta que a nosaltres no ens desagrada i que fins i tot ho vegem com a positiu ara per ara, perquè una plaça en zones per a xiquets, en zona d'ombra, pot revitalitzar la zona, però no anem a tindre encara al mercat. Ara, si m'equivoque, suposa que el senyor alcalde estarà presto a rectificar-me, igual ens dona la notícia, ja que n'hi ha així mitjans de comunicació, de que en estiu tenim el mercat, que era el que jo havia llegit en la premsa, perquè això havia llegit en la premsa. Jo no sé si la premsa recollí aquestes paraules. Però el que sí que sé és que en 2007 així se parla, jo això ho vaig sentir i ho vaig llegir, de que tindríem un mercat a cost zero, perquè el faria la iniciativa privada. La meva pregunta, això hauria sigut un gran èxit, encara que jo no estava massa a favor, però reconec que si haguérem tingut un mercat a cost zero, me tindria que callar en aquests moments. Però el que tenim és un mercat a cost 8, per agafar la xifra d'Asensio, és a dir, a cost de 8 milions tenim un mercat que no és mercat, perquè en realitat no tenim el mercat, que és la gran paradoxa de tot. El que tenim és un parc que ara per ara, un pàrquing que val 8 milions, que si dividim per 200 i pico places, això les podem emmarcar i pintar la ratlleta en pa d'or, perquè és el mínim, la separació de les places les podem pintar en pa d'or perquè no és per a menys. Crec que estem en un punt en el qual es veuen les conseqüències d'obrar d'acord amb un pla preestablert. Espero, en última instància, que realment venguen moltes places. Jo això també ho dic. Jo crec que si el que ens interessa és treure diners, no les posaria exactament al preu que vostès diuen, m'aproximaria més al preu del tècnic, que és el mínim, i aniria prou al preu mínim. I dic per què, i això ja ho ampliaré, perquè vull que vengam el màxim nombre de places possibles, i és perquè gran part del pressupost del 2012 va dependre d'això. I moltes coses que anem a poder fer en el 2012 dependran de si venem places. I, per tant, és a dir, jo preferisc felicitar-lo a vostè d'ací 2 o 3 mesos, no sé quant de temps tardarà això en vendre's i tot això, i que tinguem diners, que alegrar-me del seu fracàs i que no tinguem diners. Jo ho dic sincerament, jo m'agradaria que se vengueren les 104 places que hi ha a la venda. Certament, quan vaig veure els pressupostos, me vaig desanimar un poc, perquè en els pressupostos no arriba, la previsió d'ingressos no arriba al millor, espero que ahir s'equivoquen, que n'hi hagi més, però crec que ho vaig dividir per preu mitjà de plaça i eren entre unes 45 o 50 places els que vostès havien previst. Fa 2 o 3 mesos, quan les declaracions del mercat eren 80, 70 o el 80%. Anem a veure si la seva bola màgica li funciona bé, ens quedem com a mínim en 70 o 80 places, ens donaria una alegria econòmica, però no podem votar a favor perquè pensem que les places són massa elevades i no podem votar a favor perquè pensem que s'ha fet un negoci ruïnós. Si estiguérem en un consell d'administració d'una empresa, crec que així n'hi hauria que donar explicacions i crec que algú se n'aniria al carrer. Com estem en la vida pública, vostè està ahí, deu d'estar ahí fins a final de legislatura si no se determina lo contrari. I nosaltres estarem al seu costat en la mesura en què sigui possible per ajudar-lo i per a no criticar-lo per criticar-lo, sinó per a criticar i dir que no se torni a fer una aventura com aquesta. Ho dic jo perquè com ja sé que vol fer un altre pàrquing, pensem-ho-ho bé, i fem un poquet més piano i a veure si l'aventura no és tan desastrosa. Doncs molt bé, passem a votar aquest punt. Vots a favor? 11. Vots en contra? 10. Doncs molt bé, queda aprovat per 11 vots a favor contra 10 en contra.